El senyor Salvador Oliva farà una cosa que ara ens ensenyarà el seu escriptori, el seu cau intel·lectual, per Sí, entendre'ns, l'estudi, sí. l'estudi, amb tots els seus llibres. Val a dir que és un melòman, també, o sigui que començarem per la música. Sí. Bueno, aquí tinc pel·lícules. Ah, pel·lícules! Aquí pel·lícules. Ja, de fet, això dels DVDs va de baixa, suposo que ho sap. No sé. Home, ara la gent ja s'ho baixa, no? Per Ah, streaming, clar, és Netflix, veritat, sí. etc. I aquí... Sí, la meva filla m'ho diu, que ella ja no ho posa. Sí. Aquí la música, la sí. música. I aquí tota la Molta òpera. biblioteca. Aquí, per cert, aquí en blau, tota l'obra de Shakespeare traduïda, no? La És segona traducció. edició aquesta, no? Sí, sí. D'alguns exemplars, la tercera i la quarta. S'han venut molt bé. Jo li he portat un, que consti, era el meu particular homenatge, no? I la resta, abans m'ha esmentat les memòries de Gore Vidal, no? Sí, tinc per aquí. Sí, perquè hem dit que ell deia que el patriotisme era l'últim refugi. Sí. I llegint les memòries trobes claus del procés, que ell evidentment no va viure, no? Però és un fenomen sociològic o psicològic que Gore Vidal explica en part? No, perquè és massa abans del procés. Però vostè me l'ha esmentat com si hi havia alguna clau. Ell va contra els patriotes. I... El seu autor preferit, evidentment, és Shakespeare, o vaig errat? No, Shakespeare, sí. A Shakespeare hi és tot? Sí. I la millor obra de Shakespeare per vostè? N'hi ha moltíssimes. La seva preferida, Macbeth o tragèdia o Macbeth, comèdia? el Rei Lear... És que totes són tan bones que costa molt triar. Hamlet, és que totes són molt bones. En el fons, algunes és la lluita pel poder, també. Sí. El procés ha estat una lluita pel poder? I tant, sí. I el recolzaven molt els que pensaven que farien diners amb la... Això és important. Això ho deia l'Albert Soler, no? Que ell sempre deia que les cases benestants de Girona, dels encontorns de Girona, allò veies el xalet, l'estelada, 2 cotxes, piscina, etc. no? Sí. Ha estat un moviment burgès? No ha estat gens de moviment de treballadors en absolut. Sí, burgès, sí. És l'última, perquè clar, l'última revolució burgesa va ser els anys 1848, no? El segle passat. Aquesta és l'última, ara sí, per dir-ho d'alguna manera? Espero que sí. Sí, té raó. El que passa és que també demanava la independència, però havia de ser una independència gratis, no? Sense conseqüències personals, judicials, penals. Com que era una quimera, tot plegat. Llavors aquí tinc Pavese, que és un dels meus preferits. Ah, Pavese, també, sí, home, les memòries, no? Ara ja no escriuré més, no? Acaba l'última frase aquella dels diaris, no? Abans de llevar-se la vida, no? Sí. Bassani també és un autor que m'agrada molt. En fi, n'hi ha tants. Bassani el llegeix en l'original, en l'italià. Sí, i Pavese també. És que pràcticament sense estudiar-lo l'entens. Home, se l'ha estudiat una mica millor. Aquí tinc clàssics castellans. Aquí l'obra completa del meu mestre. Del seu mestre? Valverde. Ah, sí, José María Valverde, sí. Vaig tenir molta sort amb els mestres que vaig tenir. Alberto Olecua. Gairebé diria els clàssics, no? Per dir-ho d'alguna manera, no? Del mestratge, no? Sí. Vaig ser molt afortunat. Hi ha mestratge ara intel·lectual a Catalunya? Hi ha referents? L'excloca vostè, per raons allò... Sí, jo crec que sí, que hi ha professors que fan coses molt maques. Sí. Per què la universitat ha estat tan malament? No ho dic jo, ho diu Jordi Llobet, que vostè l'ha esmentat, té un llibre 10 a la universitat, que ho explica, no? Perfectament, no?
Sí, que trist aquest llibre, l'has llegit? Sí, i tant. És Home, tristíssim. Jordi Lluvenet n'he llegit més d'un, O sigui que... Clar, clar. Sí, ell ho explica. Té aquella sensació, perquè ell inclús explica quan comencen les protestes a la universitat, ell hi va, no? Allò, Sí. i es desencisa, no? Volem dir, això és un Sí. olla de cols, no? Un campi qui pugui, no? Per dir-ho d'alguna manera, no? Sí, sí, sí. I què falla a la Universitat Catalana? Potser quan jo hi anava a la universitat tenia professors de primeríssima categoria. És a dir, el Blecua, el Valverde, el Robert de Ventós, molts. De llatí i grec també tenia molts molt bons professors. I sí, no crec que ara hi hagi un nivell que hi havia quan jo vaig estudiar. També, esclar, hi ha hagut una massificació molt gran a la universitat. Escolti'm, encara es dedica a la poesia satírica? Sí. Per què no em llegeix algun poema? No en té cap, a mà? Sí, el que passa és que em costaria de triar. Exacte, ensenyi el seu... Aquest és l'últim llibre, Sí. És l'obra completa, de fet, de poètica. No sé, vols que te llegeixi algun? Sí, home. La divorciada professional. I diu així: després de cada casament s'empesca una jugada astuta i canallesca. Ja tants marits li passen tants diners que per ella s'encenen i fan gresca els ulls de tot el gremi dels joiers. Escolta, ho hem d'interpretar en clau política, també, o clau sóc un mal pensat? també n'hi ha alguna altra en clau política. No sé on trobar-lo. A veure, aquí tinc una cosa que estic molt orgullós, que és una novel·la en vers, Fugitius. Novel·la en vers? Sí. Déu-n'hi-do. Fugitius, perdoni, sí, aquest és un dels seus llibres més importants en poètica, no? Més importants a Sí. Catalunya? No ho sé. Home, almenys de la seva obra, des de fa uns anys. Ah, sí, de la meva obra, sí. Sí. Què et volia ensenyar ara? Se m'ha anat del La cap. novel·la en vers. Ah, sí, ara te l'ensenyo. Espero? Sí, espera. En fi, aprofitarem que vegin aquí, això, a veure, totes les obres també. Més allà. Aquí els dos herois, Ostres, doncs no trobo Maria cap Calas i Gabriel Ferrer. exemplar. I aquí també Shakespeare. Els DVDs veig, de les obres de Shakespeare. Estic molt orgullós, això em sembla que és el millor que he fet. Sí, aquest, exacte, sí. Sí. Són estrofes de 14 versos. Sí. Moltes. I si... Ens en vol llegir alguna? És que fora de context no tindrà gràcia. Ensenyi la portada una altra vegada. De fet, de totes maneres, es troba, com dèiem, a l'obra completa, Sí, també. D'acord, senyor Salvador Oliva, escolti'm, doncs, gràcies per atendre'ns, gràcies per la paciència i, sobretot, gràcies pel treball. Encara treballa? Sí. Sí, no pararé mai fins que em mori. Me n'alegro molt. Moltes gràcies. A vostè.